El RAI, de poble a poble, fem xarxa. Molt bon dia, és dilluns, és 27 de febrer, últim dilluns de febrer, i amb moltes ganes arrenquem la setmana amb el RAI, el magazín que de dilluns a divendres recobre pobles i ciutats mà a mà amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Gràcies a la col·laboració de la xarxa d'emissores municipals valencianes, els acostarem un dia més l'actualitat i les curiositats dels nostres pobles. En un bufit els desgranem les parades i també els continguts d'avui, però abans rebem la salutació de l'equip que fa possible cada dia el RAI, amb Amparo Hernández, Salva Gómez i Joan Saboigues en la producció, la redacció i els micròfons. Paco Mateu està un dia més en el comandament tècnic. Li enviem un beset ben fort a Elena Montaner, que segurament estarà gaudint de la platja, i reben també una salutació de qui els parla, Eva Muñoz. Avui comencem la jornada a Picanya, perquè a este poble de l'Horta Sud ja es poden veure algunes de les obres que conformen Art al carrer, una mostra que ha posat en marxa l'associació Dones de Picanya, que pretén unir festa i reivindicació a través dels pincells. En no res, les protagonistes ens conten tots els detalls, amb especial menció a un nou reconeixement en l'edició número 11 d'esta exposició urbana, però primer, el sumari. I després de visitar l'art dels carrers de Picanya, ens preparem per a viatjar de nou amb la nostra biblioràdio particular. Avui farem parada a la Biblioteca de Guadassuar per tal de conèixer les seues activitats, els seus secrets i alguna que altra recomanació literària. Avui no parem amb les lletres, i és que de la Biblioteca de Guadassuar votarem a l'Arxiu Municipal de Novelda. Allí descobrirem les paraules que amaga un document històric sobre protocols notarials que té més de 300 anys de vida i que acaba d'arribar a les mans de l'arxiver del poble. I acabarem la primera hora del programa d'avui amb la visita setmanal de la nostra professora particular, Irene Alegria. En esta ocasió ens presentarà un projecte sociolingüístic que han posat en marxa també la professora Laura Borau. En la segona part del programa d'avui tindrem temps per a repassar l'actualitat dels municipis que conformen la xarxa d'emissores municipals valencianes. I tancarem el capítol d'avui a Nules, on coneixerem un projecte municipal que aproparà la cultura musical als més menuts i menudes, anomenat Música en Família. Doncs este és el menú d'avui i nosaltres el despleguem. Ens acompanya, en veritat? Vinga, que comencem! El RAI, el magazín d'actualitat sobre els municipis valencians, amb Elena Montaner. Deia Maruja Mayo que a una humanitat nova li correspon un art nou amb els seus nous mites creadors. L'artista, una de les pioneres espanyoles més reconegudes amb el seu estil surrealista, conquistà més d'un cor i més d'una ànima. Però també, volent o sense, va ser una de les pioneres a demostrar la capacitat transformadora de l'art pel que fa a la igualtat de gènere. L'art i el feminisme ocuparan els primers minuts del programa d'avui perquè ahir mateix es va inaugurar a Picanya la penjada de les obres que formen part d'Art al carrer, una mostra organitzada per l'Associació Dones de Picanya que enguany complix la seva 11a edició. A més, una de les novetats d'este any és la creació del Premi Bàrbara Almenar Tarazona per homenatjar una dona rellevant de la història local. I és que, Joansa, la primera guardonada d'este reconeixement ha sigut Chelo Sanchis. Ella va ser la primera dona que va ostentar una regidoria de l'Ajuntament de Picanya entre el 1979 al 1991. Però nosaltres ja sabeu que volem conèixer totes les coses que ens presenten en esta nova edició d'Art al carrer a Picanya i per això hem convidat a l'estudi Esther Albert, vicepresidenta de l'associació. Molt bon dia, Esther. Hola, molt bon dia. També està amb nosaltres Sílvia López, artista participant,
més coneguda com a Sil. Molt bon dia. Buenos días. I també està Empar Bessó. Ella és creadora de la ruta feminista d'esta mostra al carrer que de seguida desgranem. Molt bon dia, Empar. Bon dia. Doncs moltíssimes gràcies a les tres per la visita. A més, una visita super acorreguda, perquè va ser ahir mateix quan vareu penjar eixos quadres, eixes obres, però primer hem de començar parlant de què és Art al carrer. Esther, comencem per tu. Què és esta mostra i com l'heu viscut a Picanya? Bueno, en primer lloc, volíem donar-vos les gràcies per convidar-nos a parlar així de l'art al carrer, que és per a nosaltres el nostre tresoret, per a l'Associació de Dones de Picanya. I també excusar la presència de Txelo Sánchez, que és la nostra presidenta, que avui no pot estar, igual que Elena no està en el vostre programa. Txelo avui tampoc pot estar així a la ràdio, però intentarem fer-ho el millor possible. Sí, clar que sí. I no res, bueno, nosaltres, com vos dic, per a Dones de Picanya, l'art al carrer és com un xicotet tresor, perquè va néixer fa 11 anys, on potser la reivindicació del feminisme era com una cosa no tan... no com ara, no tan popular, i vam pensar que era una manera bonica de fer arribar el missatge d'igualtat i la reivindicació de les dones a tot el poble, no? Dones de Picanya naix com una associació local, encara que tenim ànims d'arribar molt més enllà i crec que per l'art del carrer ho estem a poc aconseguint, no? Perquè anem traspassant les fronteres del poble i arribant a altres entitats, a altres artistes, com Sílvia, per exemple, que també ve de la Torre, o altres pobles del veïnat, Torrent, Paiporta, que també se van unint a poc a pintar. I bueno, vam decidir començar a mostrar el missatge de la igualtat, de la dona, del paper de la dona i del feminisme d'una manera lúdica i al carrer, no? Ens semblava molt important que persones que potser no tenien al seu abast conèixer les idees de la igualtat i del feminisme en aquells anys, que començarem el 2013, podrien, a través d'una passejada pels carrers del poble, trobar-se obres penjades als balcons del carrer Major, que és on fem l'exposició de l'art al carrer, i veure aquests missatges d'una manera un poc creativa i un poc lúdica, no? Arrencarem en molt poquetes obres aquell 2013 i enguany ja som 28 artistes amb 30 obres que tenim, els que exposen als balcons del carrer Major de Picanya aquests missatges d'igualtat. Un balanç positiu, aleshores, des que vareu començar fins ara, eixa evolució també ha estat molt present, però si voleu, anem a endinsar-nos en la d'enguany, en l'edició d'enguany, i tot i que sabem que hem d'anar a Picanya per a veure in situ les obres, hem de visitar esta població de l'Horta Sud, sí que m'agradaria, Esther, que ens fareu un xicotet tast de tot el que heu preparat, de tot el que podem veure a Picanya, quines són les artistes que han participat enguany, i no sabem si tenen alguna temàtica comuna, si hi ha estils que predominen, conta'ns un poquet sobre això. Vos contem. Mira, enguany en esta 11a edició contem amb 30 obres de 28 artistes, alguns d'ells participen en un parell d'obres, de les quals poden participar tant artistes individuals com entitats o fer obres col·lectives. Tenim un poquet de tot, que és el que més ens agrada, no? Perquè no sols artistes que ja són professionals, com tenim així a Sílvia, sinó també des d'escoletes infantils que poden participar, perquè treballen molt la coeducació i la igualtat als seus centres. Tenim escoles d'adults, escoles, per exemple, també de pintura i fins i tot associacions del poble, com enguany tenim per primera vegada una Falla, que participa com a artista i que han creat una aula col·lectiva sobre la sororitat. Tenim com a novetat també que participen famílies. Això és una cosa molt bonica. Això volia també endinsar-nos també en aquest tema, perquè jo suposo que per a l'associació ha de ser una qüestió molt tendra, no? Veure les famílies unides en aquest tipus de missatge i en aquest tipus d'iniciatives. Què significa per a vosaltres veure famílies unides en aquest cas? Significa molt, perquè el tema comú de tots és la dona. És a dir, nosaltres el que demanem a les artistes i als artistes que s'apropen a l'art al carrer és que han de pintar la dona en l'estil que vulguin, en la temàtica, al voltant d'una temàtica que elles i ells vulguin. Però sí és de veres que quan veus i et conten, com fem nosaltres cada 25, l'últim dissabte de febrer, que inaugurem la nostra mostra d'art, te conten com ha evolucionat aquesta obra des d'on naix. És una cosa màgica, no? Perquè, per exemple, l'altre dia vam veure una família, una de les nostres artistes, que és Imma Lavachos, per posar un exemple, en el que havia anat a visitar una exposició sobre trata de dones que havíem inaugurat fa unes setmanes a la sala d'exposicions de l'Ajuntament de Picanya, que també ens ajuda molt a organitzar els nostres actes, i va visitar l'exposició amb la seva filla sobre trata i van fer l'obra sobre la trata de dones. És a dir,
com veus com una mare en la seva filla li està explicant esta història i la pinten juntes, no? Com aquest missatge no només traspassa una exposició, sinó arriba a pintar-se i el fa una xiqueta de la mà de la seva mare i avui, esta vesprada o este matí, qualsevol persona que passe per Picanya pot veure-ho, no?, als nostres carrers. També tenim, per exemple, a Miguel Ángel Moya, que és il·lustrador i ens ha fet el cartell també de l'art al carrer, que ha pintat en la seva filla. I tant el cartell com l'obra han fet un procés creatiu en família, és a dir, li ha fet, per exemple, ens contava este dissabte, ahir a la inauguració, que li ha fet dir a Maria, què és per a tu la igualtat? Què és per a tu el feminisme? Què és per a tu l'amor? I ho han dibuixat. No? És un procés creatiu que també és un treball d'igualtat. I això és el que ens agrada. Des de les persones professionals individuals que tenen un procés creatiu, a més, molt elaborat, fins a les escoletes infantils o el Centre de Persones Majors, que enguany participa també per primera vegada i ha treballat la igualtat des d'una papallona. És un projecte que es va treballar el 25 de novembre al poble, on es van cosir papallones i es van penjar a la plaça Major, i han continuat aquest treball fins a l'art al carrer. És a dir, que aquest treball d'igualtat goteta a goteta va calant. I que no només es queden dies puntuals, no? Imagina també que aquest 25N que esmentàvem, també el 8 de març que està a propet, però que siga una cosa continuada, veritat? A banda, bé sabes comentant aquesta importància de les famílies en este cicle, també has comentat la importància de les escoles, no? I sobre això volíem parlar, no? Una de les qüestions sobre les quals se fa més ressò és aquesta capacitat transformadora de l'art i com això es pot unir a l'educació, no? Aleshores, aquesta importància de les escoles i els centres educatius també són part indispensable, no?, d'art al carrer. Com veieu aquesta relació tan estreta que teniu amb l'àmbit de l'educació? Ens agrada moltíssim perquè pensem que l'art al carrer i el treball de la igualtat ha de ser transversal. Nosaltres, des de Dones de Picanya, volem ser aquesta ferramenta, no? La ferramenta que fa que si a les escoles es treballa la igualtat, es treballa la coeducació, com fem això arribar al carrer? Ha d'haver una associació, en aquest cas una associació feminista com Dones de Picanya, que en aquest procés creatiu es doni una mà, no?, i es diga, perfecte, arribem a més persones. El treball que estan fent les escoles és fonamental. I aquests xiquets i xiquetes tenen l'oportunitat de continuar-lo a través d'aquestes obres que han pintat, des de les escoles, des dels xiquets i xiquetes de 2 anyets fins a les escoles de l'escola d'adults, no?, que són xics i xiques molt més majors, però que també tenen un missatge distint, no?, cada una des del seu punt de vista, no? I a més també amb aquesta ruta, no?, que heu preparat enguany, que ha sigut en part la creadora. Conta'ns un poquet, en part, esta ruta, què podem veure, com ha sorgit i quina ha sigut l'acceptació per part de la societat de Picanya, tot i que sabem que porta poquets dies, però conta'ns un poquet més sobre esta ruta. Hola, bon dia. Bé, la ruta va sorgir perquè som una associació molt activa i ens agrada crear moltes activitats i sabíem que havia una part de Picanya que hi ha carrers que tenen nom de dona i aleshores decidirem crear una ruta feminista per a passejar per tot el poble. I aleshores diem que la ruta està dividida en 2 parts. La part del sud és una part més documental, on estan els carrers que tenen nom de dona, com per exemple Marie Curie o, a veure que mira si la Xulleta, està el carrer de Mariana Pineda o Rosalé de Castro. I després la part del nord és, diguem-ne que és més artística, perquè n'hi ha obres que estan fetes per dones artistes o són obres sobre dones. Per exemple, n'hi ha un mural en el mercat municipal que està pintada Frida Kahlo, o podrem trobar murals que han participat artistes dones que han participat en l'art al carrer. I n'hi ha un punt en concret que a mi me fa molta emoció, que és que està en la plaça de l'Església, que és el memorial de les víctimes de la Guerra Civil, que fa poc, que va ser en octubre, no? Sí, que se va inaugurar, que són víctimes de Picanya, i n'hi ha 3 dones sí, que han inspirat, no? O que també estan, formen part. Sí, que són 3 dones víctimes que, a veure si trobo així el nom, si no es dic. Sí, que al finalment... Una d'elles és Bàrbara Almenal Tarazona, Pilar Coll Alas i Josefa Martínez Raga. Sí. I des d'ahir aprofitaven el nom de Bàrbara per a ficar
anomenar el nostre primer edició dels premis, no? Aquests premis que ho hem comentat abans, Premis Bàrbara Almenar Tarazona. I he de dir que la ruta ja acaba. La ruta comença en la seu nostra i acaba justament, finalitza en el carrer Major, que és on està l'Art al carrer. O sigui, la ruta se pot fer en qualsevol moment de l'any, però ara fa goig perquè acabes al carrer Major, que on estan les teles. I la gent, les escoles ja ens han comentat mestres que volen fer activitats, que volen anar els alumnes i tal per fer activitats extraescolars per fer tota la ruta, o sigui que més o menys sí, la gent les ha agradat. Doncs nosaltres anem a parlar també amb un altre protagonista de l'edició d'enguany, perquè hem esmentat aquests premis, aquests nous premis que heu creat, Bàrbara Almenar Tarazona, i el primer reconeixement ha anat per a Txelo Sanchis, que com hem comentat va ser la primera regidora dona en la democràcia de Picanya, i ja està a l'altre costat del telèfon. Txelo, molt bon dia. Bon dia. Moltíssimes gràcies per atendre'ns avui. Sabem que no has pogut estar així amb nosaltres a l'estudi, però sí per telèfon, i nosaltres el primer que volem preguntar-te és com has rebut este premi, que va ser la setmana passada quan te'l varen donar, però què ha suposat per a tu este reconeixement? La veritat és que per a mi ha sigut un orgull. Ha sigut un reconeixement molt bonic, molt emotiu, i me vaig trobar molta arropada en el centre cultural per totes les persones que van vindre. I suposa també que recordaries aquests primers passeigs, no? Aquests inicis com a primera regidora de la democràcia de Picanya. A més, una de les qüestions que més ens ha agradat és que a la presentació et varen dir que gràcies a tu ha sigut avui les dones poden ser més lliures i que el camí cap a la igualtat és una miqueta més curt. Què va suposar aquestes paraules per a tu i com recordes aquests primers passeigs? Jo recordo que quan Dones de Picanya em va comunicar que havia sigut la persona per a rebre este premi i damunt en la seva primera edició, la veritat és que vaig dir, mare meua, no m'ho esperava, la veritat. I me vaig ficar a escriure, jo dic, a veure què és el que jo vaig fer des d'aquell any 1979 fins a 1991, és a dir, els 12 anys de la meva trajectòria política, no? I la veritat és que guarde uns records molt bonics perquè jo era molt jove, jo tenia una vocació molt clara que era ser mestra i no se m'havia passat pel cap per a res que poguera entrar en política. Jo no militava aleshores en cap partit polític i quan la veritat, com ho va plantejar Ciprià Siscat, vaig dir, bueno, però i jo què he de fer? Jo què he de fer com a regidora, no? Aleshores, quan vaig donar el pas, vaig dir, bueno, la veritat és que sentar un precedent, obrir el camí a la política a moltes més dones, que avui ja és una realitat, almenys en l'Ajuntament de Picanya, no? I dic, mereix la pena. Per a mi ha sigut una escola política d'aprendre com funcionava un ajuntament per dins, que és la primera institució que està més prop de la ciutadania, i com s'ha pogut millorar el poble poquet a poquet per uns objectius molt clars. Que bonic, Txelo. Doncs no t'afurtem més temps perquè sabem que has fet esta paradeta en el camí per atendre'ns, així que moltíssimes gràcies per estar avui per telèfon i sobretot per tot el que has fet per Picanya, perquè siguen molt més anys de recorregut juntes per aconseguir aquesta igualtat que comentaves i aquesta escola política que m'ha agradat molt, que suposa que ha sigut per a tu i que continuarà amb l'associació, que a més va ser pionera. Moltíssimes gràcies, Txelo. Moltes gràcies a vosaltres i a les meves companyes que estan allí, que m'ha encantat també escoltar-les. Un beso molt fort. Gràcies. Felicitats. Adeu. Bé, nosaltres continuem perquè, com us hem avançat així a l'estudi, tenim una mostra del talent local que ja lluïx al carrer Major de Picanya. Han definit el seu estil entre allò naïf i urbà, però Sil, vinga, conta'ns, quina ha sigut la teva aportació a esta nova edició d'Art al carrer? Bueno, yo de normal siempre la temática que hago es envuelta a la mujer, siempre acompañada de un motivo floral o animal. Me gusta fusionar esos dos mundos para llevar siempre a ese personaje, o en este caso a la mujer, a un mundo más sensible, ¿no? Más natural de ella. Y en este caso, bueno, cuando tuve la oportunidad de poder participar gracias a la organización de Les Dones de Picanya, pues lo tuve muy claro. Y bueno, la temática en general, o sea, en particular, digamos, en este caso fue sobre la crítica a la mujer,
La obra consta de que está una mujer expuesta en un primer plano, seguido siempre de un cactus, y detrás de ese cactus hay unas miradas, hay unos ojos. Esos ojos son los que, representan esa crítica constante que tiene, que siempre está la mujer sometida en cada sector de su vida, sea en el laboral, en el personal, en la maternidad, en lo social en general. Y a causa, ¿no?, de todo ello está ese cactus, ¿no?, que cada crítica que a veces, la mayoría por desgracia, no es constructiva, es esa mujer la que tiene que aportar un poquito ese dolor con ella, ¿no? Pero luego ella, la obra tiene unos tatuajes donde están reflejados unos rayos como de fortaleza y un ojo central en el pecho con ojo abierto, que que es como el despertar, ¿no? O sea, es decir, aunque tenga un pasado donde ha podido pasar muchas cosas, ¿no?, por las que ha tenido que avanzar, siempre va con una mirada serena hacia adelante, ¿no? O sea, descubierta hasta el desnudo, la mujer, como diciendo, hay que ser una misma y seguir y ganarle la batalla a esa crítica con todas las de la ley. La veritat és que ens has deixat i reitere que hem d'anar a Picanya per a veure això. Ho anava a comentar, Sílvia és el primer any que participa i tenim tres artistes noves, individuals, i cada any ens sorpreneu més, és una passada, perquè a Sílvia no la coneixíem, hem conegut enguany, crec que la relació continuarà. Sí, eso dalo por hecho. I ho has explicat també, que jo he vist l'obra, però podríeu imaginar-se-la sense haver-la vist. Ens ha fet una fotografia sonora, no?, que diem, i que a més també m'agradaria que no m'agradaria acomiadar-nos sense que convideu tota la gent que vaig a Picanya, que veja no només les obres de Sil, sinó totes les obres que componen esta mostra, que facin la ruta feminista també. Exacte, la fem tota al complet. Jo crec que, tant a totes les persones que ens estiguen escoltant, no sé si coneixen Picanya. Picanya és un poble molt bonic, molt proper de la ciutat de València. Estem soles a 3 o 4 parades de metro i 2 quilòmetres en cotxe. Així que vos convidem a gaudir del nostre art al carrer, gaudir de la nostra ruta feminista, que la teniu a les nostres xarxes socials de Dones de Picanya, tant al Facebook, a l'Instagram, i vindre a gaudir d'un poble que, a més de ser bonic, també parla d'igualtat, no? I nosaltres volem, agrair a tots els que vinguen a conèixer este art al carrer, que és una reivindicació de la dona, de la igualtat i una unió de persones que, si no, no s'hagueren conegut, no? I això se veu en l'ambient. I es nota, la gent no ens pot veure, però les cares que feu són immenses, així que de veres moltíssimes gràcies, Esther Albert. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Sílvia López i Empar Bessó, Txelo Sánchez, que ens ates per telèfon, per estar així i per mostrar-nos que aquest camí cap a la igualtat amb associacions com Dones de Picanya cada vegada està més a propet. Moltíssimes gràcies.